Tots hem sucumbit a la moda viral dels pals selfies de l'any passat. Doncs bé, hi ha un pal selfies únic i en aquest cas, DJI ens ha deixat el seu Osmo Mobile amb iMac. El pal selfie d'Osmo Mobile és únic. Aquest pal selfie té un estabilitzador propi, amb el qual vosaltres fiqueu el vostre telèfon i ell sol es dedica a estabilitzar la imatge i el vídeo, amb el qual podeu gravar el vostre timelapse. L'únic que teniu que fer és ficar principi i final. El pal s'encarrega de la resta. També recordeu que els vídeos els podeu gravar amb slow motion. Al tindre un estabilitzador propi és molt més fàcil que la imatge sigui més nítida. Per fer servir aquest pal, l'únic que teniu que fer és descarregar l'app de DJI Go. Amb aquesta app teniu la funció pròpia de la càmera, el qual fa que si, per exemple, esteu gravant imatges nocturnes, siguin molt més nítides. A més d'això, incorpora una funció de seguiment. Us explico com funciona. L'únic que teniu que fer és enfocar un objecte o una persona i la càmera s'encarregarà de seguir aquest objectiu a l'enfoque. Una de les funcions que incorpora també l'aplicació és que si, per exemple, perd allò que està enfocant, ella pròpia té una memòria, el qual fa que torni a recuperar aquella estabilitat i l'objectiu. L'aplicació DJI Go, a més, incorpora una cosa novedosa, que és que podeu fer els vostres vídeos live YouTube i live Facebook directament amb aquest pal. El pal selfie també incorpora aquests botons. Aquest en concret és un joystick per pujar, baixar i girar la imatge dreta i esquerra. A més, teniu un botó també per fer foto directament i un per començar a gravar. El pal selfie és compatible tant amb iPhone com amb Android. A més, té una durabilitat de 4 hores i mitja. Recordeu que us estem esperant a la nostra botiga i que tenim la nostra pàgina web a la vostra disposició, així com les nostres xarxes socials a les quals us podeu subscriure. Adeu! ¿Qué tal? ¿Todo bien? ¿Todo correcto?